que va deixar de ser-ho. Vam ser forts fins al final. Vaig perdre el nord al sud dels teus braços i no hi vull tornar. Mitges mentides. Les festes de Sant Isidre van continuar el cap de setmana del 4 de juny amb la 19a edició del Chapulina Rock, un dels actes més multitudinaris de la nostra festa major petita que organitza l'Associació de Joves, malgrat que enguany va tenir poca assistència de públic. I la resta avui no poden ser aquí. Aquesta edició del Chapulina va comptar amb l'actuació de Les Cabres, Pachagua Sound, Trust, El Quadrat, d'Absoul Sound System i Senyor Wilson com a cap de cartell, seguint la línia dels 3-4 anys anteriors on el reggae, l'ska i la rumba van tenir força protagonisme. Hola, hola. Da igual con que me llorasta, da igual ser callado o ser un plasta. No importa si eres pobre o tienes pasta, no importa si eres basurero o futbolista. Siempre habrá alguien que te superará, siempre habrá el que contigo se inspirará. Siempre habrá una mano que te señalará y también siempre tendrás una salida. Nunca esperes nada, tú sigue tu vida. De día y de noche el mundo siempre gira. Nunca te pares, nunca pierdas guía. Piensa en lo que quieres al inicio del día y síguela, conserva toda tu alegría. No la pierdas porque esa es tu energía. La Un dels punts més cridaners del Chapulina Rock és la seva ubicació, enmig de la natura i amb ampli espai per al públic. Aquest punt diferenciador no passa desapercebut tampoc per als grups contractats. Jo sempre ho he dit, el bo del Chapulina i el millor de tot és a l'espai on està. Jo crec que és algo que molts pocs pobles, molts pocs municipis del Baix Llobregat poden disfrutar-ho. És un lloc maco, hi ha arbres molt, que són molt antics, una font maca, es respira bon aire i, no sé, a mi és el que més m'agrada del Chapulina. El lloc és perfecte. Bé, nosaltres estem molt, molt contents que se'ns hagi donat l'oportunitat de venir aquí un dia com avui, no? Plantar el nostre segon disc, el Detonant. És un luxe, és una finestra cap on fora i estem molt contents. Per nosaltres era un plaer venir aquí a tocar el Chapulina Rock perquè a més havíem vingut moltes vegades com a públic en edicions anteriors i venir a tocar per primera vegada dalt de l'escenari és un luxe i a més amb tot aquest entorn natural tan bonic que hi ha aquí a la Palma de Cervelló i que ens és tan familiar i que ens agrada tant. La gent s'ha animat molt ara aquí al final i ara seguirem la festa nosaltres, vull dir que... Jo crec que l'important, bé, nosaltres almenys, fem música per passar-nos-ho bé, no? I aconseguir una connexió del dalt d'escenari, que crec que és molt més fàcil en un ambient així, que... Sí, ara sonarà hippie, no? Però la natura i el bon rotllo aquest que respira aquí i el bon aire... Doncs realment al final toquem per passar-nos-ho bé i poca gent o molta gent, si la gent que ja s'ho passa bé com avui, crec que és un plaer, un orgull i ens hem passat de puta mare mentre la gent que hi hagi gaudit, no? Al final, mira, hem tingut la sort també de tocar davant de 1.000-2.000 persones, però avui acabes el concert i jo he mirat a la gent de primera fila, gent que cantava, gent que s'ho passava bé i... Puta mare. Sí, t'emportes això. No sense abans agrair a tota la gent, tota l'organització del Chapulina Rock que fa que això funcioni tot l'any i
que puguin anar sumant edicions amb aquesta festa autogestionada, també a la gent de Rock and Clàssics, que s'han currat molt avui aquí, muntant. També a tots els companys que tenim per aquí, amics que ara vindran a tocar, i l'aplaudim més fort per tots vosaltres, sisplau. Aquest és el quart Xapolina que organitza la nova generació de joves de l'Associació de Joves de La Palma. És un concert que es realitza gràcies a la subvenció que destina l'Ajuntament de La Palma i els diners recaptats per l'associació al llarg de tot l'any en les festes organitzades al municipi. A través de la comissió de muntatge i preparació del concert, van vetllar perquè la recepció del material i la instal·lació elèctrica estigués a punt des de divendres al matí. Tal com diu el Pau, és un esdeveniment gran que exigeix molt esforç i calen més mans per portar-ho a terme. Cal més participació, per això, des d'aquí, animo els joves de La Palma, tant de Corbera, a voler participar, tenim a col·laboradors de Corbera, que són de la Penya del Cor, de Maisqui Samba, de la JUC, la nova associació de joves de Corbera. No li fem feus a ningú, estem oberts a tothom. Jo els animo a que vinguin, a que coneguin l'associació, coneguin el nostre local, s'animin a venir a les reunions, a fer vida al Zulo i a ser un mes de l'associació de joves de La Palma. I també volia agrair a la gent, a tota la gent de la Plec, perquè ens han ajudat molt en el muntatge. Érem avui tot el dissabte al matí, érem tres persones. Ho hem passat bastant malament i gràcies a l'Ignasi, des d'aquí li estic molt agraït, que ens ha ajudat a ficar les teles de les valles i ha sigut, vaja, s'ho ha currat moltíssim i des d'aquí, vaja, un agraïment molt gran. Bailaremos la noche de San Juan. L'any que ve el Xapolina complirà 20 anys i des de l'Associació de Joves, per aquesta data rodona, tenen intenció de fer una celebració especial, fent un Xapolina amb magnificència. Aquest any, doncs, bueno, hem anat fluixets, l'any que ve complim 20 anys, volem fer moltes coses noves, volem tirar la casa per la finestra i jo sóc partidari de que l'any que ve l'Ajuntament, des d'aquí em dirigeixo a ells, ens deixi, no sé, intentar fer alguna cosa nou, fer alguna cosa, o inclús el que es feia de l'acampada i tot això, perquè vulguis o no atrau a gent, és el 20è any i no sé, un aniversari com Déu mana estaria molt guai.